Ara és una situació molt difícil perquè justament ja sabeu, no, que han desallotjat el camp de Domeni. Mica en mica s'havia anat construint com estructures d'ajuda, que crec que realment han sigut un petit alleujament del patiment d'aquestes persones, i això s'ha desmuntat en un arrer. No es pot dir que hi hagi desànim, perquè hi ha empenta, però realment és una situació molt difícil. Agraeixo a totes les persones que m'heu donat i m'esteu donant suport, especialment a la direcció de la Vall d'Atenes, que és un equip increïble i una direcció increïble, i que jo vull agrair.